La Gemma Aliena, tot el que la coneixeu, és escriptora, conferenciant i col·labora també com a opinadora als mitjans de comunicació. Entre altres títols, té novel·les per adults, per a joves, per a nens i nenes, per a adults, per exemple, Atrapada al mirall, Al final del lloc, Una nit, un somni, o una també que a nosaltres va colpir el tema dels rebels, Ni putes ni sumises, també aquesta estava molt bé, contra la regulació de la prostitució. Per a joves, tota la saga de la Carlota, la famosa Carlota, que jo crec que és un llibre de referència per tots els adolescents. Per a nens i nenes, Busco una mare, la sèrie d'aventures de l'Emi i en Max, està molt bé. L'any 2008 va rebre pel conjunt de la seva obra el Premi Participando Creamos Espacios de Igualdad, en la categoria d'Art i Cultura, atorgat pel Consejo de les Mujeres del municipi de Madrid. També el 2010 va rebre pel seu paper en la literatura catalana i per la seva lluita feminista la medalla Francesc Macià al Treball. També fa conferències sobre temes relacionats amb la dona, l'educació i la literatura, ha col·laborat en diversos mitjans de comunicació, tant en la premsa escrita com en la ràdio. És membre de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya i també de l'Associació de Dones Emprenedores, membre també de l'Associació Clàssiques i Modernes, de l'Associació d'Escriptors de la Llengua Catalana, de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya i també participa a les plataformes feministes de Catalunya. Durant 15 anys va ser directora d'edicions a diverses editorials i anteriorment, durant 12 anys, va ser professora de llengua i literatura i també professora de 2 postgraus. I el 2013 va encetar una nova faceta com a empresari. Això, moltíssimes gràcies per venir i moltíssimes gràcies, Gemma, per estar amb nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.